Benvinguts a un nou vídeo de l'Infojota. Avui parlarem sobre sèries catalanes. Esperem que us agradi molt. Smiley és una sèrie d'amor. Àlex ha patit un desengan amorós i amb aquesta tristesa ha trucat per error a Bruno, a qui no coneix de res. I la vida de tots dos canviarà per sempre. Parlarem de Polseres Vermelles, que és una sèrie que tracta sobre diversos nens que tenen diverses malalties com el càncer o l'anorèxia. En la sèrie viuran moltes aventures i descobriran el que és l'amor. És una sèrie molt recomanada. Aquí el resum d'algunes sèries catalanes. Esperem que us hagi agradat i que li doneu l'oportunitat a una. Fins a una altra.